Arriben les vacances i hem de parlar del dret a la desconnexió digital. Un dret que tenim tots, un dret al qual no podem renunciar. Un dret que és una obligació perquè és salut per tots els treballadors i treballadores del nostre país. Per tant, quan arribin les teves vacances has de desconnectar la feina. Segon, has de saber que l'empresa ha de tenir un protocol de desconnexió digital, sigui la grandària que sigui de l'empresa. Que paguem molts diners, que l'empresa paga molts diners per programes informàtics, doncs tots els programes informàtics que tingui l'empresa es poden desconnectar. Tercer, has de saber, com dèiem, que és un dret. Has d'activar la desconnexió del teu correu electrònic. Si utilitzes les teves xarxes socials o el teu WhatsApp o el teu Telegram, qualsevol servei de missatgeria per la feina, has d'avisar que durant aquells dies estaràs de vacances. I sobretot, la desconnexió digital és un dret. Si vols més informació, et pots informar a la nostra pàgina web, ugt.cat, i si tens algun dubte també ens pots trucar. I sobretot, pensa en la teva salut.